matí de Catalunya Ràdio arriba el moment de fer... Alguna pregunta més? Ai, s'està bé aquí, eh? Tornat a l'FM! Fiqueu, gaudiu-la i toqueu tot aquest estudi mentre no passi alguna cosa que faci... No, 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 i la gent que toqui la ràdio. Sí, estamos en internet! No, també, també, també. Oh, també. Avui, la gent, avui la gent que ens escolta el que hauria de fer és com aquell loco que es va estar una hora als Estats Units llepant un timbre, doncs el mateix amb la ràdio. Llepar la ràdio. Llepeu-nos. Els que sàpiguen qui som, perquè hi haurà gent que diu... Qui són aquests ara? Sí, qui són aquesta gent? On està la Terriba? Com ha canviat en Marchena, eh? Sí. Dies, li ha canviat la veu. Empezamos bien. Empezamos bien. En parlarem d'ell. Sí, home, i tant, largo y tendido. Doncs bé, divendres 1 de març del 2019, l'APM d'avui en directe per ràdio i també, com tots els divendres, menys tots els que són parells a banda i banda de la calçada dentro de Poblado, també per Facebook Live, avui dediquem... Avui funciona el Facebook Live? De moment sí, però igual que amb el directe de ràdio, mai se sap, eh? En algun moment... De moment funciona, aprofiteu. Avui dediquem el programa al nou fitxatge de Ciutadans per la llista de Manuel Valls a Barcelona. La cara nova de la candidatura és l'elixir de la joventut de la plataforma anticatalanista. Estic parlant de Celestino Corbacho. T'emociona, t'emociona, quan veus jovent així, eh? Jovent. Home, no estava jubilat, ja. Doncs mira, l'exalcalde de l'Hospitalet i exministre de Treball, ara que estava desaparegut, almenys, de la vida política, ara hem descobert que anirà de número 3 de la llista... Sí, hi ha dos que són pitjor encara, no? Sí. Anirà el número 3 de la llista. El número 2 serà una dona i ho anunciarà el 8 de març, Dia de la Dona. Que mono, mira que és bonic. Perdona, coherència. Coherència, això sí. Però Corbacho, de moment, haurà de practicar el nom del seu nou jefe. Que de moment no ja vaig dir que solament tornaria a la política activa si alguna vegada hi havia un projecte que m'il·lusionés i me motivés. La plataforma de Manuel Valls, compleix aquestes dues condicions. O com diria un buen català, sort. Manuel Valls. No s'ha equivocat, ell ho diu així. Ell és una barreja entre Justo Molinero i Leslie del Cirex. És un francès de la zona occidental de Provençal. S'entendran bé, vostès dos s'entendran bé. Corbacho, mira que no volia, el tio, el Celestino Corbacho. No, ell, de fet, havia dit que no, que això de la política municipal, que no hi passava. Vaig dir que no faria dues coses. Una d'elles era afiliar-me a un altre partit i tornar a la vida municipal, a la vida local, i que no encapçalaria cap llista municipal. L'interès per la política la continuaria mantenint, però no necessàriament ni a través d'una militància en un partit ni formant part d'una llista electoral a nivell municipal. Així comença Rambo 3. Ja estic en un monestir i em venen a buscar. Sí. Això no és mi guerra. Vale. Això ho va explicar Corbacho a RAC1 de fer que mig any. El mes de setembre ho ha dit. La política ha acabado para mí. Sí. Però després te'n vas animant. Ja. Estàs comparant el teu cas amb Celestino Corbacho. Tu veus similituds, eh? Ves lo mismo. Ja. Saps dir... El van trobar en un monestir mentre estava en una forja, forjando un martillo. Saps dir Manuel Valls, tu? Manuel Valls. Veus? Sí. No és difícil, me l'has posat per ric o tot no rua. Perdona, no deixem del tot l'hemeroteca, perquè Corbacho i Albert Rivera fa temps que s'acosten. O sigui, era una cosa, era una relació d'aquelles que estaven, ja es veia, que tard o d'hora acabarien. S'ha vist en diverses ocasions a Corbacho donant suport a actes de Ciutadans i ara Rivera li obre les portes a que s'afegeixi també a Ciutadans de cara al 28 d'abril. No sabem si Corbacho, per això, és conscient del que havia arribat a dir Rivera d'ell abans. Que no vulguin venir ara a vendre el senyor Corbacho com un reforç quan més aviat és un llast, és un lastre, que es diu en castellà, és un pes per a aquesta llista electoral que si ja el senyor Montilla encapçala la comunitat autònoma que més llocs de treball, lamentablement, destrueix Espanya, que ara mateix és Catalunya, li sumem el gran reforç del senyor Corbacho que representa aquests 4,5 milions de parets. Lo ha dicho. No hay que tenerle en cuenta a Rivera lo que dice hace un tiempo. ¿Pactó conmigo? Ya, es verdad. Sí. Es una persona que se levanta por la mañana y hace un format C2 y vuelve a empezar. No critiqui gaire això, vostè. Tienes razón. També és veritat que tampoc ens podem ara agafar això de Rivera, perquè segurament Rivera ha demanat la dimissió de tots els espanyols ja d'Espanya. Vull dir que és molt fàcil trobar un tall. Falta a si mateix. Sí, i espera que hi arribarà. Va, anem començant. Epa, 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 epa
dia a tots, benvinguts a l'APM del Matí de Catalunya Ràdio, avui en directe per ràdio, per la FM, per l'aparell aquell obsolet, que fa dies que només se sent la veu del Marchena, doncs avui també estem per allà. Que bonica és la ràdio. I com tots els divendres també per Facebook Live, si entreu a la pàgina de Catalunya... Què passa? No, res, que si Facebook Lives, t'estàs encorbatxando, res. Vale, vale, doncs és probable. Doncs això, a Facebook Likes d'aquests, doncs podeu entrar al Facebook de Catalunya Ràdio i allà ens trobareu, podeu deixar comentaris, sobretot tots que siguin a favor de la Montse, perquè així la Montse es llegirà. Tots els que parlin de qualsevol altre tema, no. Els obviarà. Exacte. Sí, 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 sí. Mentida, ignomínia, estáis mintiendo, bellacos, bellacos. Vale, doncs a part d'això, programa número 556, que són els dies que portem d'anticicló a Catalunya. La veritat és que estem passant una ratxa que els pobres meteoròlegs de la casa estan desquiciats. De nou persisteix aquesta situació anticiclònica amb temperatures que són rècords, en alguns casos, al centre del continent. Anticicló per dies. Sí, segurament tota la setmana. Situació estable. Estabilitat atmosfèrica vol dir dues coses. Temps de sol, temps en què no passa gairebé res. Portem més de 20 dies sense precipitació. No. De fet, a tota Europa hi ha aquest anticicló i només plourà o nevarà les muntanyes, com dèiem aquí, cap a Grècia i Turquia. De moment, doncs, anticicló per dies, tota la setmana. Per tant, tenim dos dies per davant amb molts pocs canvis. El temps ve marcat per aquesta situació anticiclònica. De fet, els pròxims dies és una continuïtat, ja ho advertim, per tant, gairebé acabaríem aquí. Tot igual, algun núvol baix o boires cap a la Costa Brava, algun núvol prim a ponent. Però de moment aquest dimecres, marcat en general pel sol, algunes boirines, bancs de boira a primeres hores del matí a la façana litoral. Tot això per dir què? Doncs que no tenim gaire cosa més a explicar. Anticicló i continuem igual. ¿Yo qué hago? Me tiro por el balcón. Anticicló. Tu què saps com ho portem? Si estem avorrits, com estem avorrits? Bueno, què saps? Perdona, Tomàs. Tu què sabràs? Per tu, imagino que aquest anticicló deu ser avorridíssim. Vull dir, deus estar cansat de que tots els dies són iguals. Sempre, no? És possible, com? Quan portes... Hoy es el día de la marmota. Això, exacte. És cert, quan portes tres mesos posant sols al mapot, que sembla que reparteixis els ferrats, és una mica cansadot. Ja, ja. Però us porto un truquet per quan estigueu cansadots d'anticicló. No. No, Tomàs, de veritat, has de tenir un punyetero truquet dels teus per tot? Només he donat avui un truquet una mica especial, perquè és un truco de maquillatge. Els dies que estigueu molt cansats o que allò que heu dormit poc, això, amb un il·luminador, fixeu-vos, és tan tonto com això, un toquet aquí. Un toquet il·luminador? Veu? Un toquet aquí i un toquet aquí. I us l'escampeu per la ciutat, que treus la ullera. Treus això d'aquí i et poses una mica de llum aquí dalt. És que vaig més maquillat que la Montse Barcón. Sí, sí, home, zero, zero, fàcil. No porto res. Neta, neta. L'il·luminador, l'eyeliner, un pintallavis d'efecte glossy, un toquet aquí, un toquet allà, un toquet a l'orella, un toquet al coccis, un toquet al prepuci, i bé, l'il·luminador. Ai, Tomàs. Ja l'anticiclonat, ja s'il·lumina. Deixa'm dir que comencem a estar una mica farts ja dels teus vídeos d'Instagram, perquè tu, et recordo que ara vas d'influencer, però tu, en el fons, i abans, i per sempre, seràs meteoròleg, saps? És cert, és cert. Perdoneu, parlàvem de l'anticicló, molt estable la situació, molta estabilitat, pressions baixotes, tenim 49.200 hectopascals. Què dius, tants? Ah, no, perdó, 49.200, quina casualitat, és justament el nombre de followers que tinc. Ai, el temps, Per on anava? No sé, això d'Instagram se t'ha anat definitivament de les mans i llavors... Sí. Parlant de mans. Parlant de mans, què? Que un altre toquet dels teus, no, sisplau? Avui, un truco per saber què fer amb les mans, quan voleu fer un vídeo o quan voleu fer una fotografia. La primera cosa, heu d'oblidar-vos de les mans, perquè si esteu pensant en elles, tothom les veu, i us queden aquí com quietes, com si estiguessin mortes. Al darrere. Ho heu tallat? On us ha de venir el trucot, que som mal educadors? És que no puc. Vull dir, Mati, no tornis a posar més coses d'aquestes. Us faran fotografiotes, ho trobem les mans mortotes, i no faran mortotes, les mans fotografiotes. Tomàs, va, marxa, perquè comencem el programa, que anem fatal de temps i ja t'estàs allargant amb merdes. Avui un truquet per quedar bé les fotos quan anem malament de temps. Va, calla. Calla allà. I mira, i et recomano una cosa, que et trepaguis una mica millor el temps a la carta. Tomàs, via Twitter, la Núria Serrat diu que tindrem neu al cap de setmana del 8, 9, 10 de març a Núria. Mare de Déu, senyor, jo què sé. Mare de Déu, home, com ho feu, això? Sí, neparà
al Pirineu el 2034. Tampoc falta tant, eh? T'estan demanant per la setmana que ve. Ai, com que les fotos quan et fan preguntes impertinents. Gràcies. Doncs que el Xavi Gazzorra aquí comença el circ de la ràdio, el programa preferit de tothom que passeja per Barcelona i que avui sí pot fer servir el vidre de l'estudi de Catalunya Ràdio com a mirall. Comprensió, resignació i paciència. Correcte. Avui tampoc, de fet, perquè hem de baixar les cortines. És veritat, perquè on fem fills like... De la manera. És igual. Entreu. Si teniu aquí el vidre, entreu. Va, sí. Sí, clar que sí, home, ho rebenteu a l'estudi, ja està. Un dia on podré veure el Jordi Astorgol, l'Orel de Mau, la Montse Barcó, l'Elisabet Espunya, Matilde Semana, bon dia a tots. Hola. I un programa que es pot venir a veure, de moment, un o dos dies per setmana. Ara crec que anirà augmentant progressivament els dies. Espero, espero. Montse, però per venir s'ha de fer què? Si voleu venir a veure'ns en directe, envieu-nos un e-mail a pm@catradio.cat i aquí us esperem. Una colla de feixistes. Hola! Gràcies. Molt bé, doncs ja està. No volia afegir alguna cosa, però ha quedat claríssim. Ha quedat claríssim. Ha quedat tan rodó que anem a les notícies del dia. I 17 minuts, comencem amb un dels testimonis més importants del judici del procés que ahir va declarar el Tribunal Suprem. Estic parlant de Juan Ignacio Zoido. ¿Le consta si se utilizaron gases lacrimógenos contra un grupo de personas que estaban comiendo delante de la parroquia de Agua Viva, en el lugar en el que se encontraba el punto de votación? Lo desconozco. No lo recordaba, pero... Bien, lo desconozco. ¿Le consta o no le consta? No me consta, pero quizás se hiciera algo de eso. Lo desconozco. Yo no di la orden de qué tenían que hacer ni cómo lo tenían que hacer. Lo desconozco. És indignant, això. No me consta, no, eh? No me consta que acabamos de escuchar sea yo ahora mismo. Doncs sí que era vostè, eh? Pues posible. Sí, no le consta que sea usted. Creo que no. Sí, era vostè. No me reconozco. El que va ser ministre de l'Interior durant aquell període, l'autoritat màxima dins dels policies i les forces de seguretat de l'Estat, que van intentar impedir l'1 d'octubre amb càrregues violentes, no sabia absolutament res de res. Sabia absolutament res. Esto es... ¿Quién es? Sabia res. Sabia Truder. No. Sarri. Lo desconozco. Lo desconozco. También. No sé. Vostè ho desconeix pràcticament tot. Seria el resum d'ahir. Un senyor que va ser ministre de l'Interior sense tenir ni idea dels operatius organitzats pel seu ministeri. Es que, a ver, todos los temas de Interior los desconozco. Todo. Yo iba al ministerio cada día porque en el bar de al lado hacían un bocadillo de callos con mollet. Que té cada minut. De veritat, senyor Zoido, que m'està parlant d'un entrepà de callos, ha de ser bo, també li dic, però... Lo desconozco. El entrepà de callos també lo desconozco. No, això és que no, coela ja, eh? Senyor Zoido, ja no som al Tribunal Suprem, pot deixar de dir això de lo desconozco, perquè aquí pot mentir, pot dir el que vulgui. Però és que jo desconozco si ayer fui al Tribunal Suprem. Ah, ja. Lo desconozco, clar, és que ese tema lo lleva el senyor Pérez de los Cobos. Yo, si no molesto, ya les pido, por favor, que hoy no me hagan hablar mucho, porque ayer ya estuve más de 2 horas que me he tenido que echar acuario hasta en las pestañas de lo que llegué a hablar. Si ayer, nada más para decir mi nombre, ya casi me ahogaba. Juan Ignacio Zoido Álvarez, 62 años, casado y ahora mismo ocupo el puesto de diputado por la circunscripción de Sevilla. ¿Conoce usted a los acusados? Algunos los conozco personalmente, a la mayoría solo por ser también persona conocida. Això és el típic, ella estava fumant a baix o alguna cosa, li va, Zoido, va, que te toca! No, escala corrent. Escoltant com li faltava l'alèvia en el seu nom, ja feia per veure com aniria la cosa després, eh? Desconozco si ayer me faltava l'alèvia. Lo desconozco. Vostè sap alguna cosa o no? Sí, por supuesto. Ara, va. Va, respire. Podemos hablar de los mejores soldaditos de Pavia, por ejemplo. Soldadito de Pavia, sí, ¿eh? Eso es el sí. Nom en clau, entenc, de l'operatiu de l'1 d'octubre o d'alguna cosa? No, lo desconozco. Yo los soldaditos de Pavia que conozco son unas tiras de bacalao frita rebozada. Oh. Ay. Con masa de harina, azafrán, levadura y agua salada caliente, que es un plato típico de Sevilla. A veure, si li pregunto... Deixem-lo respirar, primer. Por favor, no vayan tan rápido con tanto ritmo. D'acord, que... No, la pregunta una mica més a poc a poc, eh? O sigui, si li pregunto per les càrregues de l'escola Ramon Llull de Barcelona. La desconozco. Yo la única escuela que conozco es la Virgen de la Macarena, porque al lado hay un bar que hacen un potaje madrileño que con mirarle la papada me baila. Ay. Como... A ver, es lamentable. Yeah. ¿Qué hora es? La desconozco. Ya, también. Miro el reloj y lo desconozco. Tiene un reloj aquí delante. Me lo haga mirar, lo desconozco. No lo miro. Aparte de tener las culpas de sobre, Zoido, a preguntas de Vox, va a dir atención. No corra tanto, que me ahogo de mirarlo. Que no li faig cap pregunta, ara, tranquil. Vale. Pots respirar, ve un tall, vull dir que
tranquil. A part de treure les culpes de sobre, Zoido, a preguntes de Vox deia... Va dir... S'està morint, aquest senyor. Si és que no sé què fa, però... Un defibrilador, por favor. Va dir que li constava un encàrrec, atenció, per part dels Mossos d'Esquadra, de material de guerra. Todos preparados, fuego a mi señal! A ver... Material... Sí, material de guerra. Esto sí que lo recuerdo. Mire, me da la energía de golpe. Armas de guerra, 2 misiles Tomahawk, 3 tupperware llenos de uranio enriquecido, 2 cazabombarderos, 3 discos de Melendi, un manojo de carso para gasear a base de carso. Qué bueno están los carso catalanes. No soy imbécil. Ha recuperado el fuelle usted, ahora. Sí, pero ahora de hablar tanto me voy a ahogar ya. Tranquil. No soy imbécil porque es veu que son armas llargas, como las que porta normalmente los Mossos. O sigui, ni granadas, ni llançaflames, ni res de todo eso. Però per poder explicar el relat de la violència indepe, Zoido s'ho va venir bé per, s'ho va fer venir bé per parlar d'armes de guerra. Sí, sí, armes de guerra! Armes de guerra! Sí. Armes de guerra! Sí, bon dia, Rambo. Quin contrast de personatges, Déu meu, entre un a punt de morir i l'altre hiperactiu, hòstia. Home, armes de guerra és el meu. Sí, sí. Oh, sí, sí, és veritat, és el teu tema, sí. Sí, sí. Bon dia. És que he pensat, Rambo surt, parla tu del tema. Millor, sí, perquè sí. Perquè vosaltres d'armes de guerra en sabeu com Ortega Cano de marques d'aigua mineral. Punyateria. Sí, et dono la raó en això, Rambo, per una vegada. Avui ens va bé que surtis perquè... Eh? No res que tenia, aquí una cosa en la muela. Un paluego o algo. Paluego. Ja, ja, ja. Es paluego s'està queixant. Sí, sí. Vai, quina angúnia. Sí que és veritat que avui ens va bé que surtis perquè ens hauries d'aclarir la diferència entre arma llarga, arma de guerra i, bé, el que seria, suposo, l'arma normal, no? De, sí, tota la vida. Jo intentaré que ho entengueu. Sisplau. Però que vosaltres entengueu alguna cosa sobre armes. Mm-hmm. És com explicar-li a Kim Kardashian com funciona una retroexcavadora. Ja. O sigui, ho veig complicat, va, però... A veure, hi ha molts tipus d'armes, sí, vale? Sí, sí. La llarga, la de guerra. Però això són noms comercials. Ah, sí? Sí, és com... Saps aquell espai que donaven a la tele de Vietnam de matinada? La guerra en casa. Ai. La guerra en casa. Ja. La estaves allà a Vietnam, una trinxera, està, i veies a la tele, sí. I et venia una metregadora guerra, Shooting Plus, AB Shaper, Magic Chef 2000 Mega Plus, ja. Que matava, reducia la grasa abdominal, feia llegums al vapor i tallava cogombres en juliana. Hola, que guai. Todo en uno. I al final era una metralleta normal de tota la vida, con 4 cuchillos. Sí. Sí, sí, sí. Perquè tot és màrqueting. Els noms són màrqueting. Val, aleshores, Rambo, vols dir que el nom armes de guerra no implica necessàriament que siguin per un exèrcit. Vull dir que és pur màrqueting, això. ¡Claro! Ai, no, perdó, sí, és que el màrqueting amb armes és molt important. Sí. A mi me la regalen, perquè sóc influencer. Ja. A veure, de vegades he de gravar un vídeo per Instagram dient «Cómo me gusta matar con ametralladoras Killing Plus». Ah, sí? Ni notes que llevas el gatillo fijo. Vale. Però vaja, que si tu vas a comprar-la. Bueno. No, no heu comprat mai, no? No, mai, la veritat és que... No vas a comprar armes de Gun House. De Gun House o al Campo de Batalla. Sí, al Campo de Batalla. O a Galeria del Soldadillo. Sí. O millor encara, a Mercabomba. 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 Ya, no hay... Bienvenido a Mercabomba. Mira. Máxima destrucción a tu alcance. Y por mucho menos pólvora de la que imaginas. Entra y descubre nuestras ofertas en munición, misiles tierra-aire, etc. Liquidación en granadas de la temporada pasada, que pueden explotar en cualquier momento. ¡No las encontrarás a mejor precio! Y ahora, con la compra de una arma larga de guerra, de las que dice Zoido, te llevas de regalo... Un tanque de purpurina que dispara unicornios. ¿Que el tanque de purpurina que dispara unicornios dices que no existe? Vale, las armas de guerra que dice Zoido tampoco existen. Mercabomba. ¿Matem? Vale, ara sí. Crec que per això he contestat la pregunta sobre les armes de Zoido. Sí. Crec que sí, Rambo. Potser ho has fet una mica llarg, però sí, potser sí. Bé, això va ser a la tarda, però al matí va passar per davant de Marchena and Company a l'Endacari Urkullu. Radicales de todo tipo, vascos, catalanes, valencianos, de todo tipo. Urkullu molt radical no seria, De fet, va donar la mà a Santi Vila, va ser l'únic que li va donar la mà quan va sortir del Suprem. Estava molt tranquil, tant que jo pensava que s'adormiria. Sí, estava molt tranquil, un to molt tranquil. Molt. De fet, una de les coses que va confirmar és que va exercir de mediador entre Puigdemont i Rajoy per evitar un adull i el 155. Ja l'has liat, eh? Una cosa que a Rajoy li va costar molt d'admetre el dia anterior. Escoltem primer Urkullu ahir i després Rajoy el dia abans. Mantuve la reunión con el presidente del gobierno español el 19 de julio de ese mismo año, 2017, por un espacio de 2 horas.
¿A usted le consta que el Lendakari, señor Urkullu, intentó intermediar o mediar entre el gobierno de la Generalitat y usted mismo? Mire, en aquella época había muchas personas que quisieron hablar conmigo. Señor Rajoy, si lo mío es más sencillo. Yo le he preguntado por un nombre, un señor que se llama Urkullu. Y yo he sido muy generoso porque le he dicho que han sido muchos. ¿Atendió usted al señor Urkullu? Yo atiendo a todo el mundo. Joder. ¿Usted personalmente atendió al señor Urkullu? La pregunta la preciso en estos términos. Desde luego, ya puestos a tal, también me llamó el señor Ortúzar. Quizá personalmente haya hablado con el señor Urkullu. Señor Rajoy, yo le pregunto, ¿usted personalmente atendió al señor Urkullu cuando le demandó intermediar entre el gobierno de la Generalitat y el gobierno de España? No, a mí nadie me demandó intermediar. Vamos a ver, señor Pino. A mí me llamó mucha gente. Wow. Yo soy gallego. Ay, la mitad, ¿eh? El boquete final. Sí, sí. Por favor. No sé quién es el hombre ese que hemos escuchado. Va, home, va. No. Ara ve ara aquí a dir que no sap qui és Íñigo Urkullu. ¿Zurullu? No. Urkullu. No, bien. No, el señor Urkullu yo le conozco. No, no digo el otro, el que habló después. El després era vostè, sí, home. Ah, bien. Ah, no, puede ser. Sí, no, sí. A veure, no, no, ja tal... senyor Rajoy, no torni a començar, sisplau. No, no comencem un altre cop a fer-nos el tonto, sí. No sé si le estoy intentando despistar, porque yo intento despistar a todo el mundo. Una vez me llamó Ortúzar y sí. Le intenté despistar, y ya que estamos tal... És molt complicat. Es va reunir o no es va reunir amb Urkullu, sisplau? Oiga, si el señor Bullullu lo ha dicho, pues supongo que sí. Sí, es que aquí pero no. Es que yo me reúno con mucha gente. Claro. Esta mañana, por ejemplo, yo tenía partido de Remigio y bueno, éramos cinco en la mesa, pues reunidos. Val, o sigui, intento entendre que sí que es va reunir amb Urkullu, sí, perquè portem tres dies així, amb aquesta disquisició. No lo sé, a lo mejor, pues. Hòstia, venga, marquemos la casilla. He venido a jugar, compro vocal con la U, hay tres, Urkullu. Escolti, això no és la ruleta de la suerte, però vull dir una cosa, no havíem quedat que això dels mediadors estava prohibit dins el PP? Exacte. De fet, el seu partit fa tres dies o quatre es va manifestar contra Sánchez per una figura similar. Exacte, el relator. No es serio esto. Sánchez tenía un relator, y el señor Urkullu, bueno, pues era un pequeño conocido, un mediador en forma de reguero, un reguero solidificado, claro. En forma de estiramiento vertical. Sí, va, molt bé. Llavors, entenc que podem dir que vostè va mentir davant Marchena, llavors, i sí que es va reunir. Es posible, pero siendo posible, yo haré lo posible para hacer lo imposible. Y haré todo lo posible e incluso lo imposible si también lo imposible... Ha quedat molt clar que no l'hem de convidar més perquè no té cap sentit. Bé, i fa una estona que parlem de la jornada d'ahir del judici del procés i és rècord des que vam començar a parlar-ne perquè encara no ha sortit el nom del jutge Marchena. No, però vamos a ver, señor Cazorla. Bon dia. No es necesario que usted me interpele a mí, ya. Porque ya procede yo si considero oportuno que en algún momento se está vulnerando algún derecho de los declarantes. Val, perdó, suposo que ja té raó i no era necessari interpelar-lo. Pero que sepa que cuando me ha nombrado usted, yo le he escuchado con sumo grado, Vale, por favor, le pido que siga con el programa, haga usted los chistes que tenga que hacer a su audiencia, pero que sean bromitas concisas, por favor. Vale, ahora continuamos entonces. Sí. Potser deixarà d'escuchar-nos con sumo agrado, perquè recordeu que Marchena va començar aquest judici intentant contentar una mica a tothom i tenint molta paciència, però a poc es van veient diferències. Estamos contando lo que hemos ido pasando en el juicio. Ahí, bueno, déjeme. Esto se eterniza, porque estamos haciendo un resumen de lo que ha sido el juicio. A ver, con la venia, seré breve. I cada vegada es va posar més nerviós i tenint més pressa. Pero no entremos en valoraciones. Sí, tienes razón. Es verdad. No, vale. No, no. Céntrese, por favor, en la noticia que tenía que leer. Vale, lo voy a intentar. Ahir les xarxes van esclatar perquè va prohibir a l'advocat Benet Salellas el visionament del vídeo on es veien les càrregues policials de Sant Julià de Ramis on havia de votar Puigdemont. Salvo circunstancias absolutamente excepcionales de autenticidad de un vídeo que se ponga en duda, fuera de ello no es posible, no es necesario, no es pertinente que... usted convenza al testigo con esas imágenes... ¿Me ha entendido? Acabat els vídeos. Més vídeos ja no. Que estoy hasta los huevos. Ya. O sea, si ustedes me van a pedir que pongamos un vídeo para cada pregunta que hace... Y que esto se eterniza, porque claro, no, no es posible, no es necesario, no es pertinente, no es imprescindible, no es de recibo y no es perceptivo y no es aclaratorio. No eternitzi més vostè encara afegint sinònims. Que estan els abogats tot el dia pidiéndome el vídeo que parece este programa de Pedrerón. Venga, dentro, pínchame. Sí, té raó que a vegades els advocats... Becarios no. No diga ay, ay, ay. Bueno, perquè pues, això sí, de la realitat necessàriament. Ui, l'home tenia tantes ganes d'acabar, feia tantes hores que estava allà, que es va confondre la dia. Vamos a
interrumpir ya las sesiones hasta mañana. No, perdón, hasta el lunes, hasta el lunes, que no cunda el pánico. Però que no panda el pánico. Va haver un moment de por, entre els lletrats allà. Yo le pediría que no pusieran más cortes de voz mío, por favor, porque esto se está haciendo... Es que no es necesario. Bueno, era gracioso. Tengo que decirlo, que lo ha presentado usted muy bien el corte, ¿eh? Ay, gracias, gracias. Se ha presentado muy bien. Sí, sí, sí. Pero, por favor, ya creo que ya los cortes han quedado claros, ¿eh? Bueno, bueno, no. Sí, proseguimos con el programa, y lea usted lo que tenga que leer, y de forma concisa, y por favor, adelante. Venga, va. ¿Alguna pregunta más? No, no, ya está, ya está. Ja estem. Però no, però vosaltres sabeu per què volia que Marchena fos avui? Ho sabeu? El judici avui més. Perquè avui el jutge Marchena fa 60 anys. Home! No, no, però... Per molts anys. Bravo, Marchena! No, no, no. Felicidades, juez. Vamos a quitar esto, vamos a quitar esto. Oh, oh. Vamos a quitar esto, ¿por qué? No, no, empezamos bien. Porque ahora ustedes van a cantarme, felicitarme, esto se eterniza. Bueno. Sí, va, ya, pero no pueden felicitarlo tampoco. Claro. Usted puede felicitarme en las conclusiones finales, si lo considera adecuado, en las conclusiones finales de la Fiscalía, o se puede incluir en la felicitación al juez que le está juzgando. Y yo me hubiese imaginado al Rufián. No. Imagina el Rufián felicitando. Sí, vamos a intentar agilizar este proceso. El informe finales, si lo desea, presente usted una felicitación personalizada al juez que le está hablando y, por favor, vaya a hacer el programa y la broma que tenga que hacer, que sean concisas y que sean detalladas. Por favor, adelante. Vale. Mira que teníamos un vídeo para felicitarlo. No, vídeo no. Ahora, ¿qué es lo que toca, por mí? Ahora toca cantar. Da una mica. ¿Qué canción? ¿Qué canción? ¿Cómo se llama? ¿La canción esta la ha incluido en el dossier? Sí, el folio 3 de la sección 4. Anexo 3. Pues vamos a proyectar la canción del folio 3, anexo 4. Venga, adelante. Venga, vamos con ella. Venga, Paco. Moments APM. Tregui't el pollastre al coll, sisplau. No, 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 si no estàs bé, no intervinguis, eh? No, no tens per què fer-ho. No, no, ara no me'n recordo què anava a dir. Vale, bravo. Un novillo de solomillo, okay, con salsa por... novillo de solomillo. Un novillo. He dit, un novillo de solomillo. Sí. I la Mati, molt assortadament, m'ha dit, no, serà solomillo de novillo. Jo no m'entenc encara. APM, el millor que pots escoltar de 12 a 1. Toma, toma, soc moderna, soc jove. Val. Tamasso de l'APM. Aplaudiment pel Romeu Tandró! Què passa? Romi! Oh, yeah! Romeu Tandró, possiblement sigui el segon dia des que vas començar el 2019 que puguis cantar i som ja al mes de març, imagina't. No sé si me'n recordaré. Estava comptant les cordes de la guitarra, me'n recordava quantes hi havia. Escolta, què cantaràs avui? A qui li dedicaràs? Jo crec que és necessari canviar una mica de tema perquè estem parlant tota l'estona del mateix. És veritat, tens raó. Anem a parlar del judici. Molt bé. Molt bé, gràcies. O sigui, tu aniràs a resumir aquesta setmana del judici o per on enfocaràs això? Bueno, una mica pel Marchena, que és el seu aniversari, però tampoc us penseu. L'he enfocat, però no he pogut. Sí, val. Tampoc no... La cançó és del Sabina, segur que us sona. Sí, quina cançó és? La del Boulevard, de l'Ordre de Tots. Home, sí, i tant. Tot i que us agradi molt, demano, el Cazor la pot cantar tant com vulgui, l'Esturgó també, la Montse... No, si no. Si podeu evitar-ho. No, d'acord. No. Ara vaig a perdir la boca. No. Doncs, Romeu Tandró... Anem tots a la merda, demana la gent. Molt bé, doncs ja està, ja has cantat avui, veus? Ja està. Això ja puntua. Sí. Doncs Romeu Tandró cantant el judici i el jutge Marchena, que avui fa 60 anys. Endavant! Vinga, som-hi. En el boulevard de derechos rotos van declarando uno detrás del otro y en vez de Risto hay un tal Marchena. Hágame usted preguntas concisas, que si no esto se nos eterniza. Si me calientan propongo un receso. Por el bulevar de derechos rotos, todos los cargos para Vox son pocos, que los encierren y que se pudran. Murallas humanas por los tejados, fotos de coches muy devastados, la fiscalía es un mar de dudas. Van casi dos años en prisión y esa gran rebelión no le sale al cadena. Nadie sigue este juicio en Madrid, quien supiera interrumpir. Como lo hace Marchena. Por el boulevard
hablar de derechos rotos. Habla Soraya y Rajoy, entre otros. Pues no me consta, pues no me acuerdo. Que alguien me dé un chute de morfina, que le borren a Soraya esa risa. Verla mentir me remueve por dentro. Por el bulevar de derechos rotos, Cuchar nos deja tan orgullosos que casi piensas que valió la pena. Colau y Baños la lian parda, Tarda contesta a la catalana, Marchena en un buen marrón te han puesto. Van casi dos años en prisión y esa gran rebelión no le sale al cadena. Nadie sigue este juicio en Madrid, quien supiera interrumpir. Como lo hace Marchena. Por el bulevar de los derechos rotos. Gràcies, Romeo Tendrum, i gràcies, Montse Barcón, per aguantar. M'he portat bastant bé, m'he portat bastant bé. Ho has fet molt. Li hem tapat la boca, s'ha de dir, eh? Sí, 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 se'ls podrà veure. Què passa amb el vídeo? Què passa amb el vídeo? Doncs la gent que ho miri precisament per Facebook Live podrà veure com l'Astro en un moment donat li ha tapat la Montse la boca perquè no cantés, eh? No, a vegades... No, no, has fet bé, has fet bé. Això és una agressió, eh? Podria ser una espècie de rebel·lió, sedició i tot alhora, eh? No, però en el judici s'aportarien les teves gravacions cantant i això seria el que el donaria la llibertat. El Martena no deixaria posar vídeos ni àudios. Va, nosaltres mereixem la publicitat 3 minuts, que tenim a punt ja el Gerard Jubany, però si voleu guanyar una nit en un bungalow Berga Resort, aneu trucant ja al 93-201-7474. 93-201-7474. Vinga, va. Ja venim. Catalunya Ràdio. Ara CIA, unes mid season sales de bogeria. Només per temps limitat fins a un 80% de descompte en milers de peces a 5, 3 i 1 euro. Corre i suma't a la bogeria de CIA. El petit Amadeus és un miracle de la natura en tot el que respecta a la música, però és molt entremaliat. A vegades penso si en comptes de tenir un fill no tinc un bufó. Pare, jo no sóc un bufó. Jo vull ser músic. Ensenyeu-me la música. La Simfònica del Vallès presenta Papà Mozart amb Roger Pere i Joan Pere al Palau de la Música Catalana. Direcció Miquel Gómez. A partir del 8 de març. Entrades a osvallès.com. A Sorea ho tenim més clar que l'aigua. Cada gest teu és fonamental per la sostenibilitat, com el gest de passar-te a la factura electrònica. Entra a olafacturadigital.com i fes el pas. A més, per cada alta donarem un euro al programa de pobresa energètica de Creu Roja, els boscos vius i la correspondència digital. Sorea, cada gest sostenible. Necessites canviar el teu vehicle? Vine a Norgate Ocasió i beneficia't d'un descompte de fins al 20% en vehicles seleccionats. Amb la garantia Norgate Ocasió. Turismes i industrials amb quilometratge certificat, garantia d'un any i molt més. T'esperem a la nostra botiga del Prat de Llobregat a la carretera de Calalaio 6. Vine a Norgate Ocasió i posa en marxa el teu vehicle. A Brico Depot et proposem un bon pla. A partir d'aquest divendres, vine a la teva botiga. Tenim tot allò que necessites per millorar la teva llar. Brico Depot, preus baixos tots els dies. Les segones parts sempre han estat bones i les segones rebaixes de Galeries del Tresillo les millors. Un descompte de fins al 70% en tot el catàleg. Sofàs, xeslongs, butaques, sofàs llit i matalassos. Una oportunitat única. Compra ara i no paguis fins a l'abril en còmodes quotes. Afanya't! Oferta només fins dissabte o fi d'existències. Les segones parts sempre han estat bones. GaleriesdelTresillo.com. Cada dia ens despertem per... Al matí de Catalunya Ràdio amb Mònica Terribas. Estem a punt. El Corte Inglés presenta Beauty Experts. Vols ser la protagonista a les noces del teu fill o un maquillatge que digui l'edat em queda fenomenal? Això és feina per a les agents especials Stilauder, Guerlain, Lancôme. Hi ha Beauty Experts per cada situació. Troba la teva i compra els teus productes de maquillatge amb el 15% de descompte. Només fins al 24 de març al Corte Inglés. Descobreix com la metròpolis de Barcelona trasllada la seva expertesa a altres indrets del món a través de la cooperació internacional. Escolta-ho al suplement diumenge 3 de març. Catalunya és líder mundial en trasplantaments d'òrgans. La taxa és 23 punts superior a la de l'Estat i el doble de l'europea. FON, Organització Nacional de Trasplantes. 7 milions i mig de futurs. Generalitat de Catalunya. Catalunya.
tema. Señorita, si por un momento usted me tiene que repeler mi intervención, la puede repeler. Ya. Está en su derecho. Sí, pero no entra a valorar si tengo razón o no. Ya, porque entonces realizamos... Es que es usted que ha entrado en el tema. Señoría, el día 36 de septiembre... 36. Fueron las butifarras humanas del pasillo lanzadas contra los agentes devastados desde el tejado de la longaniza. No lo sé. Estàs escoltant l'APM del matí de Catalunya Ràdio. De dilluns a divendres, de 12 a 1 del migdia. ¿Alguna pregunta más? A Catalunya Ràdio, Gerard Jubany es converteix en l'home del bar. Bueno, el bar ja puede decir misa. 12:41, això és la tema del matí de Catalunya Ràdio. Un aplaudiment per l'home que cada divendres regala una nit en un bungalow. Berga, res. Gerard Jubany, bon dia. El pago de la meva butxaca, eh? Sí. Ah, nota. Estic aplaudint. És el millor regal, és el millor regal que fem en tot el programa, en tota la setmana. Això és veritat, sí. Ja espera't. El tens, tu? Sí. Em diuen que ja tenim un concursant, que és el David. David, bon dia. Bon dia. Hola David. Hola. On truca el David? De Barcelona. Molt bé, doncs estigues molt atent a les preguntes que et farà el Gerard Jubany perquè pots guanyar una nit a un bungalow Berga Resort, eh? Fot-li. Va, som-hi. Com que ens trobem en una setmana d'enfrontaments entre Barça i Madrid, perquè hi ha els dos de futbol, sí. I avui bàsquet. Ah, també bàsquet, avui? Avui bàsquet. Ah, mira. Sí. Veus, avui no bàsquet, mirem, no. Això passa sovint, hi ha un moment a l'any que coincideixen 8 vegades en 2 setmanes. Sí. Ai, mare de Déu, mare de Déu. No, doncs avui passarem al bar per la programació de Real Madrid Televisió. Hòstia. Us preguntareu quina d'elles, l'oficial, vull dir, eh? No en tenen a 3, diguéssim. Real Madrid, de veritat, producte oficial. Doncs coneixeu una mica la programació de Real Madrid Televisió? No massa. No, però ens arriba, eh? O sigui, jo en el TNT la tinc. Sí. I amb HD. Però el 73, no? I aquell, el canal 74 o 75, està molt lluny. T'ho trobes. I crida l'atenció perquè no només hi ha contingut sobre el Madrid, sinó que hi ha altra mena de continguts, no? Per exemple, hi ha cursos d'anglès Vaughan, saps? Aquells és meu. We have all of you had a great time playing football at Real Madrid Foundation. Sergio Ramos no mira Real Madrid Televisió, però bueno, fan això, mètode Vaughan, no? Aquests cursos d'anglès per madridistes es fan als 9 del matí, duren un quart d'hora. Tampoc és qüestió de forçar la pàgina. El Vaughan, allò dels 1.000 paràbres? 1.000 paràbres? Sí, aquell senyor. Sí, bueno, aquí té unes quantes. Després també hi ha pel·lícules a Real Madrid Televisió, cinema de qualitat. Aquesta setmana, per exemple, dilluns van fer Los Ángeles de la Venganza. Sí, molt bona. FX, efectos mortales. Hòstia. Dimecres va ser el dia que van palmar, no estaven per pel·lícules. I ahir al vespre van fer The Quest en busca de la ciutat perdida. Aquesta nit, si us interessa, fan la desaparició de Alice Creed. Home, molt bé. Però tot sona com a DVD d'aquests antics que regalaven amb el periòdic. De molt xungo. La pel·lícula dissabte a la tarda a Alemanya. Oh, sí, no sin mi hija. Al migdia i al vespre hi ha Informativo, que té l'aspecte d'un informatiu normal, però només s'hi parla del Madrid. En el que sí s'assembla als altres informatius és que són molt del Madrid, no? I així obrien l'informatiu de dilluns després de l'atracament que van fer al camp del Llevant. Del Llevant, sí. Semana grande para nuestro equipo de fútbol y la afrontamos desde el triunfo. Y por supuesto, tenemos que hablar del papel del videoarbitraje, del VAR. Acierta, como veis, en el penalti a Casemiro. Analizaremos cuándo y cómo le toca a Ducuré dentro del área y veremos cómo el jugador del Levante cojea tras impactar en Casemiro. Claro. Vamos, va. Mare, vamos, va. Sí, o sigui que el jugador Llevant es va lesionar i va quedar coix després d'impactar sobre Casemiro, no? Mare de Déu. Doncs bé, això podria ser per això l'informatiu de qualsevol canal. Finalment, arribem al programa estrella del Real Madrid Televisió. Potser n'heu sentit a parlar, és 90 Minuti. Sí, aquest sí. Presentat per Miqui Nadal. Sí, perquè el Zapeando treuen talls del Miqui Nadal. Exacte, ell mateix. Té mèrit treure talls d'aquest programa. És un espai d'humor molt madridista, evidentment, i pel que fa a l'humor... Bueno. També quedaria malament que ho jutgéssim des d'aquí, per tant, ho escoltem i els oients, doncs, que se'n facin. Això, molt bé, molt elegant. Som neutrals. Bienvenidos a 90 Minutos, un programa en el que nos gusta tanto el fútbol que no usamos moqueta, usamos césped artificial. Vale. Gràcies, sois. Sí. Potser va començar una mica fred. Sí. Acaba de començar el programa. Sí. Sí. És més a poc a poc. Cobarde. Una altra oportunitat. Va. Los de Solari son el equipo que más tantos ha anotado en la Copa del Rey, con un total de 21. Bueno, pues esto sale a una media de 3 goles por partido.
Le acaban de dar un Oscar a la peli de animación de Spider-Man y se ven más redes en un partido del Madrid que en esa peli. Las redes de la portería rival, concretamente. Ja. Hòstia, déu-n'hi-do, eh? Cabarero. Hi ha riures enllaunats, que sempre ajuden els riures enllaunats. Ah. No, però bé, també és una etapa difícil per ells. Anem a la primera també, pregunta. Una cosa, els que fem humor no riem de res, eh? Ah, no. Som d'una manera que estem ja farts. No, però no ha rigut la Montse. La Montse normalment, dels acudits dolents, sí, la Montse no ha rigut d'això. Que és un indicatiu. És l'indicatiu, sí. Atenció, David, que arriba la... Ai, això. Això està gravat, eh? Això ho ha posat la Mati. Els enviem els del 90 minut, aquests, que el facin servir. David, atents, que arriba la... Atents, tu i tota la gent que t'està escoltant, que arriba la primera pregunta, va. Va, pregunta sobre el Madrid. En l'informatiu imparcial que hem sentit, el presentador que deia que Casemiro va ser víctima, deia que va ser víctima d'un penal clar per una cosa, tal. Mm. La pregunta és, com es diu de nom Casemiro? Et dono quatre opcions. Ai. Opció A, Carlos. Carlos. Opció B, Jordi. Jordi. Opció C, Eduardo José. Sí. Opció D, Mònica. Carlos, el pobre home es diu Carlos. Es diu Carlos, el pobre home? Ah, molt bé. Ai. Ho tens molt clar, eh? Va sol, el David. Molt bé, avançat del tema. Com t'has avançat, Montse, perquè sabies que es deia Carlos, eh? Que fort, eh? Fala aquí, negreta. Ho he fet jo, de fer la negreta. Bé, David, ja tens una, va. Va, seguim a Real Madrid Televisió. Ara ens centrem en un dia de partit important, com va ser aquest dimecres. Hi havia un Madrid-Barça i Real Madrid Televisió va fer un gran desplegament de mitjans. Evidentment. A partir de dimecres... El partit de dimecres va començar a les 9 del vespre, volia dir, però a les 12 del migdia, la tele del Madrid ja va començar un programa especial de 12 hores. Oh, Déu-n'hi-do. Titulat Hoy Jugamos. Ah, de seguida et preguntes com s'ho fan per omplir 12 hores de programa, 9 de les quals de prèvia. Encara no ha passat res. Hòstia. Doncs ho aconsegueixen entre 3 o 4 periodistes col·locats a 4 punts diferents de la ciutat esportiva i el Bernabéu i es van donant pas els uns als altres oferint informació... Bé, una informació potser més detallada del que necessitaríem, no? Això et dic, per més pas que et donis alguna cosa d'explicar, no? Sí, va, aquí és el comedor, estas son las esterillas donde calientan... Oi, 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 oi. Y estamos con programación especial con más de 12 horas de directo. Bueno. A la 1:13 de la tarde. Era el momento en el que veíamos cómo el autobús del primer equipo paraba justo delante de esta residencia. Van a comer todos juntos a la 1:30. Estas son nuestros jugadores llegando al comedor de nuestro equipo. Uno de los cuartos de la tarde, las esterillas en las que realizan los estiramientos y el balón con el que tienen el primer contacto del día. Sí, sí. Oh, és constant, és constant. Són 3 o 4 i es van passant la pilota, no? I van dient, ¿dónde estás ahora? Al lado de una esterilla, no? Això és boníssim. Quan... Pots pensar que això és només el començament del programa, però tu tires allà unes hores més endavant, a veure, tranquilos, a veure no, com ho portes. Tranquilos, tranquilo, yo te voy dando paso a... Ya verás. Nos encontramos en la primera planta, donde están en estos momentos los 20 futbolistas convocados por Santiago Solari, futbolistas que se encuentran detrás de mí en ese pasillo, en sus habitaciones. Y a las 6 de la tarde tendrá lugar la merienda. Estamos en los vestuarios del Real Madrid. ¿A cuántos nos gustaría tener hoy una mirilla para saber lo que dicen aquí los jugadores? Volamos hasta la ciudad Real Madrid, residencia del primer equipo Elena Peiro, porque los futbolistas de Solari tienen que estar a punto de entrar a merendar. ¡Todos alerta! ¡Por favor! ¡Conectamos con la merienda! Sí, sí. ¡Habrá chocolate! ¡La merienda! Aquesta gent els posa a presentar la marató i els fan fora per pesats, eh? Sí, sí. Ah, imagina't. No, i després la majoria de partits, quan arriba el partit, han de tallar, perquè no el poden donar. Ah, no, és el cas. És la més fort. Sí, sí. I després et preguntes, quanta estona més es pot mantenir aquest ritme de connexions i d'informacions absurdes? Doncs es pot mantenir més. Més? No. Pues nos encontramos ahora mismo exactamente la entrada de los vestuarios del Real Madrid. Nada más entrar aquí, ¿qué es lo que se encuentran los jugadores y también nuestro rival en el día de hoy? Pues este inmenso escudo madridista. Y sabemos lo que mide exactamente. Concretamente, 2.60 x 3.63, para ser exactos. Pero no es el único detalle que os queremos enseñar y contar en el día de hoy. Aquí podemos ver también ambas entradas a vestuario. También sabemos cuánto exactamente separan a ambos equipos en estos vestuarios. Concretamente, 6.6, para ser exactos. Gracias, Paula. No ho entès, això. Sí. Les portes dels vestidors estaven separades per 6,6 metres. Val. És una informació... He agafat el centre de cada porta, amb un metro... Sí. Ja tengo una connexió salvada. Dame paso, que tengo algo. Urgente, va. Que tengo algo. Que se me olvida. Atenció, David, va, que arriba la pregunta d'opinió. Va, David, vas veure el partit de dimecres? Sí. Et faré dues preguntes sobre aquell partit d'opinió, eh? Dues, això és nou, eh? És novetat. Ai, sí! La primera. És d'opinió, però et pots equivocar, i avui especialment, eh? Ah, ai. Va, la primera, David. Creus que hi va haver penal de Semedo sobre Vinícius?
Sí. No, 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 no. Jo crec que sí, però si l'opinió aquesta no t'agrada, la canvio. No, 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 he preguntat. Arrisca't a dir que sí. Sí, sí, sí. Bueno, hi ha una segona pregunta, aviam si ho arregles. Ho pots arreglar encara, eh? Aviam. Creus que després Sergio Ramos va fer penal a Rakitic? També. Bueno, va. Vinga, va, un per l'altre. Bueno. Un tio honest, David. De quin equip ets, David, per cert? Del Barça. Ah, vale. Estava a punt, tenia el dit a punt de penjar la trucada ja, eh? Vale, vale, vale. Un tio sincer, eh? Si ell veu penal, veu penal. Bueno, bueno, com sou. Però el VAR no serveix per evitar aquestes coses? No. Ja no. Ja, a Madrid sí, no. Abans sí, però ara a ja. A Madrid no, està clar. Va, recta final, després de 9 hores de prèvia, arriba el partit. Però clar, Real Madrid Televisió no té els drets de retransmissió. Aquí està, aquí està. Dius, què faran? Posaran una pel·lícula, no? Doncs no, retransmeten el partit amb diverses càmeres enfocant a tot arreu, menys el terreny de joc. Per exemple, hi ha una càmera que enfoca... Sabeu aquells seguidors del Bernabéu que van tots de blanc? Sí. Estan tots ben posats. Sí, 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 hi ha una càmera que els enfoca tota l'estona a ells. Uh-huh. Hi ha una càmera que enfoca la banqueta Solari. Ah, la banqueta la poden enfocar? Sí, sí, sí. Després també els jugadors que escalfen. Vull dir, és entretingut, home, també. Home, té el seu què, sí, sí. Sí, sí, jo he estat mirant allò... Té molt mèrit, això. No, home, però els moments que marca el Barça, vaig a veure les cares que fotien els tios de la graderia. Sí, aquí hi ha estat una estoneta. Doncs què fan? I van retransmetent el partit, no? S'ha de dir que també fan anuncis, van tenir la mala sort que les dues vegades, que les dues primeres vegades que van anar a publicitat, el Barça va marcar, van perdre els gols. Veig que no s'han d'agafar la mitja part, eh? Foten anuncis quan els hi donen la gana. Quan els hi dona la gana, correcte. I he anat a buscar el moment dels dos penals que comentàvem ara, aquestes dues jugades polèmiques, a veure com van tractar el possible penal sobre Vinícius i després el possible penal sobre Rakitic. A veure si detecteu quan parlen d'un i quan parlen de l'altre. Que va venir... El contacto es claro. Vamos a ver. Es penalti. Porque la jugada, igual, con la repetición, es que es parece penalti, claro. Que pita. ¿Ah? ¿Ah? Bueno, estamos con lo de siempre. Juega Busquets. Busquets para Rakitic. Cuidado. Nos hemos despistado. Hemos dejado a Iván Rakitic casi hasta el volcán del área. Menos mal. Finalmente perdió. Recupera el Madrid. Ja està. Finalment, perdió, recupera el Madrid, no? He sentit menys mal. Suposo que es refereix a això. I una altra cosa per destacar, la Transmit, de tant en tant fan publicitat, no? Això de que hi va haver aquestes dues vegades que es van perdre els gols, però després van tenir la mala sort que quan van cantar un gol va resultar que no era. Recordeu aquella jugada que va rematar un jugador del Madrid i Ter Stegen la va parar? Sí, una parada espectacular. Ho van viure així. El recorte de Modric, se abre de nuevo Vinicius por la izquierda, puede llegar el brasileño. Vinicius en la frontal, Vinicius que pisa, se va a marchar, va a sacar el centro, se va. Saca el centro, gol. Estava cantant el gol. David, va, que arriba la tercera i definitiva pregunta, va. Oi. David, quin dels següents cognoms que et citaré a continuació són els d'un àrbitre actual de primera divisió? Ui. Opció A, Marchena Gómez. Opció B, Burgos Bengoetxea. Opció C, Corbacho Chávez. Opció D, Choni Echelena. El Burgos Bengoetxea. Hola! Correcte! Totes! I mira que difícil, David, perquè Choni Echelena... Sí. Del Colegio de Madrileño... De Choni. Està... Sí. Doncs, David, te'n vas al Berga Resort a passar una nit en un dels seus meravellosos bungalows, així que passa-t'ho molt bé. Molt bé, enhorabona, gràcies. A tu. Una abraçada. Passa molt bé. Adéu. Doncs... Ens ha dit enhorabona, eh? Sí. Bueno, per ser com som. Per poder fer ràdio. Fantàstic. No? Sí. Fantàstic. Gràcies, senyor Jovany. Vés-te'l mirant, el Real Madrid Televisió aquest. M'agrada molt. Sí, home. Bueno, va, anem a vosaltres, canals de tele. Es trobo ara. Vinga, va. Doncs vinga. Smart TV. Cúbica es el que va, pues, como si fuera un
un pepino. Ara tinc moltes coses per explicar. Sí, sí, primer de tot, un recordatori. Aquesta nit APM TV3, que dimecres sí, al Barça, com hem dit. Avui hi ha APM TV3 amb l'Alba Florejac. Surto jo també amb el tema de la penya blaugrana. A les 10 de la nit a TV3. Molt bé. Dit això, us porto un moment de l'intermedio d'ahir. En Santi Villas va sortir pel Centre de Madrid a preguntar sobre el judici. Sí. I com que els mitjans d'allà hi han dedicat moltes hores a parlar-ne, tothom s'ho sabia. Bueno, tot, escolteu. Sí? Sí. El juicio al procés independentista. ¿Qué se está juzgando? Yo qué sé, si es que yo no estoy metida en nada de esto. Estás atenta al juicio, sí, veo. Vamos. No, no, nada. ¿Qué se está juzgando? La independencia de Cataluña, ¿no? ¿Sea a favor o en contra? Que no, que no, que no. El proceso independentista. Hostia. ¿Y quién es ese? Que no sé quién, ¿eh? Te lo juro. ¿No sabes lo que es el juicio del proceso independentista? No, corazón. ¿Sabes que ha pasado algo en Cataluña? Sí, sí, que ha pasado. ¿Qué ha pasado en Cataluña? Vamos por partes. Pues no tengo ni puta idea. ¿Cómo lo de la bandera? La bandera española, ¿no? En Cataluña se hizo un referéndum, ¿no? Ay. Para pedir la independencia de Cataluña. ¿De esto tú no te has enterado? No. Pero, criatura, ¿dónde vives? Yo aquí, Madrid. ¡Qué nivel! ¿Sabes el nombre de alguno de los políticos que ahora mismo están siendo juzgados? Uf. Torrado, algo así. Quim Torrano. El gordito, no me acuerdo el nombre. Ay. ¿Cómo se llamaba? Me ha gastado mucho, Oriol, Oriol, joder. Oriol. ¿Me podrías decir el nombre de tres de estas personas juzgadas? Pues Carmen Fonsaré. ¿Algún otro? Pues si los Tonis, ¿no? Ay, ¿no? ¿Cómo se llaman? Los Tonis. Tonis, no, no era. Los Tonis. Los Jordis. ¿Tú sabes quiénes son los Jordis? ¿El Jordi Puyol? ¿El Jordi Puyol? Van amb una amb el Rani i l'altre al darrere. Jordi Sánchez i Jordi Cruz. No, no Jordi. Son tantos los pecados de este país que Dios está muy enfadado con nosotros. Y lo sabemos por revelaciones privadas. No m'estranya. Tenen ni papa, eh? Ja ho veieu, eh? Que fort. Oh, mare, les conseqüències de no posar ni un dia del judici als acusats. Déu-n'hi-do. Que ara què? Déu-n'hi-do. Els millors. Vinga, va. Comencem repassant els millors moments de l'Smart TV de la setmana i comencem en el número 4. El troleig d'un suposat aficionat de l'Atlètic a una pobra reportera. Bueno, partidazo hoy, la Juve, Cristiano vuelve a jugar al Atlètic. Bueno, primero, ¿cómo te llamas? Que Julián. Te desentere tú. Me llamo Julián, Julián Pérez. ¿Eres socio del Atlètic, no? No, no soy socio, pero aquí estoy. Sí, básicamente sí. Pero que Cristiano me va a comer los cojones. Oye, decir una cosa. Madrid, los madridistas son unos hijos de puta. Vale, vale. Yo no quería decir eso. Hay unos bueno. Ladrones quejándose que están hijos. Lo dejamos. Ya me he descansado. Es que res feia preveure, això. No. Estava molt tranquil. En el número 3. El cinema rus de Pilar Rahola. Vosaltres, com no sabeu de cinema, Antonio, ni sabeu de cultura i d'alta cultura i de sensibilitat. Jo vaig arribar a veure el cuirassat Potemkin a la primera fila del capsa. El capsa, jo hi ha. No no trobis el meravellós el cuirassat Potemkin. Perdona, no, però en rus. Cinema. No, Antonio, podeu viure veient el futbol Antonio, tot el dia. Que la vaig veure en rus. Que la vaig veure en rus. En rus, a la primera fila. Si és muda. El cuirassat... És muda? Ja no me'n recordava, tu. És muda. Si la veus en austro-hongarès. És igual, eh? És psiquiàtric. Sí, bastant. En el número 2. Tardà vacilant en l'advocada de l'Estat. Bon dia. ¿Conoce usted al señor Jové? ¿A quién? Al señor Jové. ¿Llobet? Ah, Jové. Le puedo decir Jové, pero... Sí, bueno, no cuesta tanto, con un poco de interés, pero bueno. Com es nota que no està acusat, eh? Sí, sí. Ja. I en el número 1, el millor moment de l'Smart TV és... Els collons de Jordi Cuixart. Hòstia, insisto. Nominalia, ¿o era? Hostia, joyón este tío. Hostia, no, no. Vamos a intentar las interjecciones coloquiales. No, perdón, vamos a reprimirlas. Todo el mundo arramla la Cataluña Gran Vía. Serens y organizats. Allá amb qualsevol actitud violenta. Hostia, si esto es motivo de reproche, sinceramente Cuixart, creo que favor, es muy lamentable. Favor, le he sugerido, por favor, le he indicado que evite las interjecciones puramente coloquiales. Sí. Esto es una sala de justicia. No, se trata simplemente de que utilicemos el lenguaje y además usted es perfecto conocedor de ese lenguaje, se expresa muy bien. En consecuencia, no necesita el añadido y el énfasis de esas expresiones que son impropias. Le pido perdón. Y lávate la boca con jabón ya, hombre. Doncs res, està tot. Un dia de ràdio per FM i s'ha passat volant. Oh, sí, sí. Bona collons, setmana! És una interjecció col·loquial, sí, sí. No ho sabíem, això. Fins i tot! Catalunya Ràdio. Les notícies de la una.